continuem sumant i ara són els de la colla de Germanó de Lleida. Una de les colles que són constants i que cada any, com moltes de les que esteu aquí, us heu pogut sumar i formeu part d'aquesta història. Arriba a la plaça. Aquí cultura, sí senyor. I a la colla de cantera de l'Espluga Calba. Sigueu benvinguts. Sí, sí. El tema és un senyor al darrere en forma de carretó que quedi instal·lat. Sí, senyor. Fixeu-vos, colla de cantera, si us tenen més que diners que volen. Sí, senyor. Benvinguts a tots de l'Espluga. Aquí tenia com si fos a la casa. Que fos un boig que n'hi volen. Que vingut d'aquí a celebrar aquest catequí de l'Oxari de la trobada de gegants i galets, sí senyor. Aquí ho tenim el gran Bacus. Alegre i content, a punt de collir la brema, el tenim aquí ballant també des de Guissona. Senyor Bacus! Aquí dalt. No, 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 no. Si bebes no t'ho dut casa, eh? Quan tot just hem arribat a la meitat de colles que aquesta tarda ompliran aquesta plaça.
senyor Bruno, amb massa d'alegria, de festa. Gràcies també a l'Oreca, sí senyor. Sempre que sigui el l'Oreca. Com un dia de fer de planxes, o d'un desport de l'incom, o de treure.